Coalició Canaris va anunciar ahir el compromís del president Sánchez de garantitzar els expedients de regulació d'empleo temporal en l'àmbit turístic el temps que faci falta a les Illes Canàries a canvi del seu suport a una nova pròrroga de l'estat d'alarma. Des del Partit Popular reclamaven al govern de l'Estat que les Illes Balears tinguin el manco el mateix tracte que les Illes Canàries, o fins i tot un tracte superior, perquè aquí patim més estacionalitat que les Illes Canàries i, per tant, demanam que els ERTOs en el sector turístic, on també s'hi hauria d'incloure el comerç, la restauració i tot negoci de temporada, se prolonguin durant tot aquest any 2020 per garantitzar la viabilitat de les empreses i per salvar el major número possible de llocs de feina fins que l'activitat econòmica se pugui fer en normalitat. Exigim, per tant, a la presidenta Armengol que deixi d'anar a remolc, que passi a l'acció i que defensi els interessos de Balears davant el govern d'en Sánchez. Fins ara, les peticions de Balears davant Madrid no han tingut massa èxit. Encara està pendent el règim especial de les Illes Balears des de fa més d'un any. Tampoc en Sánchez ha atès la petició del govern balear d'avançar la desescalada de Menorca i Eivissa. I ara, aquest greuge comparatiu en Canàries que no se pot admetre. El problema del govern balear a dia d'avui és la falta d'un pla propi de desescalada i reactivació econòmica, que sí tenen altres comunitats autònomes. Quan totes les previsions assenyalen a Balears com a la zona d'Espanya més afectada econòmicament de la postpandèmia, Armengol aquí sembla resignada en el precipici, desbordada, sense idees ni propostes concretes i suficients per rebel·lar-se contra la situació. Com sempre dic, ara fa falta més que mai tenir coratge, determinació i les idees ben clares del que s'ha de fer i de quines mesures fan falta articular, perquè aquesta frase que tant se repeteix de no deixar que ningú mos quedi enrere no siguin només unes paraules per quedar bé.